Una vintena de iaios i iaies van gaudir el matí de dimecres a la nova zona enjardinada de la residència, i és que la proposta d'un taller sobre papallones va ser molt ben rebuda per tothom. La iniciativa, organitzada per l'associació ambiental LAUBE, compta amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ascó i la residència d'avis i àvies. Nosaltres, fruit d'este conveni, vam fer este plafó que tenim aquí de les papallones, explicant una mica les papallones més singulars del territori, i això és el que farem avui amb els usuaris de la residència, on explicarem les papallones i explicarem el seu cicle vital, i després jugarem una mica amb els colors i fem com un puzzle de papallones on fem les papallones dels quadrals, expliquem com se munten i tot. Les papallones, amb la seva delicadesa i bellesa, van ser les protagonistes d'aquesta trobada, una experiència per a tot el públic participant que va connectar ràpid amb tot allò que ens relaciona amb la natura. Avui? Sí. Pues hem vingut aquí i ens han fet unes coses molt boniques de papallones, i ens ha recordat que van vindre també ja fa uns dies, que van vindre bastant, que van vindre, i també ens van fer coses, i trobo que és una cosa que és molt bonica, almenys per a mi m'agrada. El que he vist, que és bonic, perquè mai podies pensar en què poguessis veure, que t'expliquessin coses, el que és un animalet d'esto. Molt bé. La seva vida. Molt bé. Sí. I tu, Fina, has vist a dintre d'una red d'aquelles una papallona, no? Sí, molt bonica. Diu que l'han agafat aquí, oi? Sí, sí. Bonica. Blanqueta, era com a... no? Com? Sí. Quin color era? Blanc? Com a, bueno, quasi blanc com a verdinoseta clara, ah, ja. Però maco. És bonic, no? De veure aquestes cosetes, eh? Pues i a mi m'agrada. Per part de l'animador social del centre, aquest tipus d'activitats ajuden al benestar emocional dels residents. El fa és una activitat sensorial i la fem pels avis, una activitat molt visual, i es tracta de fer unes papallones i conèixer una miqueta la vida d'aquest insecte, que és molt valuós. La majoria de residents o han sigut pagesos o han tingut hort. Aleshores, és una activitat molt vocacional, molt dins de la seva vida, i que participen molt. Aquest no és el primer taller que realitza l'AUB a la residència, un bon exemple del benefici d'apropar la natura als nostres grans d'Ascó.